La CUP, Alternativa d'Esquerres, avui fem un pas endavant. Ens presentem a les eleccions per formar part del canvi. Un canvi que comença per cadascú de nosaltres. I tenim molt a dir. Fa aproximadament un any i mig, la CUP va multiplicar per 5 el nombre de regidors a les eleccions municipals. Concretament en el meu poble, Viladamat, i això m'honora, la gent va ser valenta. Va apostar pel canvi, per la joventut i per l'honestedat, per una altra manera de fer, al cap a la fi, per un canvi de valors. No ens tremola la veu. Denunciem la injustícia, denunciem la corrupció, i tampoc ens tremola per declarar-nos lliures, sobirans i antimonàrquics. Creiem en els pressupostos participatius, i els hi fem. Creiem en la regeneració política per anul·lar poltronaments, i ho duem a terme. Creiem en les consultes populars i en els referèndums, i els convoquem, perquè tothom pugui decidir. Creiem en la política com una eina de transformadora de la societat, no com un modus vivendi, i això ho vivim i ho practiquem. Creiem en la justícia social per dret i en la independència dels països catalans, i ho volem dur a terme. Aquí tinc l'honor de formar part de la llista electoral de l'única formació política que es presenta el 25 de novembre i que aposta, sense cap mena de vergonya o complex, per la nació catalana, de Salses a Guardamar i de Fraga a Maó. Els països catalans han estat, són i seran el nostre subjecte polític, la nostra nació en construcció. Crec que podem afirmar que mentre nosaltres volem construir una nació, la resta de forces polítiques, si tenim en compte el seu currículum en les institucions municipals i autonòmiques, els darrers anys, només tenen al cap construir amb totxo i asfalt en una nació. Una política molt diferent de la nostra. Quan la CUP i l'esquerra independentista defensa el marc territorial dels països catalans, la resta ens diuen utòpics. De fet, sí, som uns utòpics. Ho reconeixem. Però és que sense l'utopia no es pot avançar. Una nació que evidentment no la volem plena de ciment i asfalt, carregada de línies d'alta tensió centrals nuclears. Una nació verda i no cremada com ens l'han deixat a les comarques de l'Empordà, l'Alcoià o els Serrans aquest estiu per les males polítiques de prevenció de Convergència i Populars. Una nació que, com a projecte de futur que és, ha d'estar al servei de les persones del present, però també de les que vindran i que mereixen trobar un territori amb bona salut i no totalment malalt i contaminat com ens l'estan deixant. Una nació on la gestió de l'aigua no ha d'estar en mans privades ni ha de servir per a fer demagògia i confrontació entre ciutadans i ciutadanes amb l'única intenció que un reduït grup de polítics i empresaris s'acaben enriquint i fent parcs temàtics i complexos per fomentar la prostitució i la ludopatia. En definitiva, la candidatura d'Unitat Popular Alternativa d'Esquerres és l'única opció política que pot garantir la construcció dels països catalans en el present i en el futur. Com ben explicat l'Irene i Antoni, som en una cruïlla històrica, no només en termes nacionals, sinó també en l'àmbit social. Als països catalans tenim 3 milions de pobres. Des d'ahir sabem que tenim 1,6 milions d'aturats. I en els darrers 5 anys hi ha hagut 80.000, repeteixo, 80.000 desnonats. Mentrestant, les grans empreses financeres, els bancs i les multinacionals continuen multiplicant els seus beneficis, en paral·lel a l'increment del frau fiscal que continua sent la pràctica comuna de les grans fortunes. Es criminalitza la pobresa, es retallen els nostres drets laborals. El senyor Felip Puig fa actuar els Mossos d'Esquadra amb tota la impunitat contra aquells que protesten, i el govern en bloc desenvolupa el discurs de la por, de la inacció, del no hi ha alternativa, del de les retallades o caos. I nosaltres, davant d'aquesta por, de la seva pobresa política i el seu cinisme, ens alcem i diem: il·lusió, esperança, alegria, drets humans per a totes i tots, transformació, alternatives, poble, unitat, igualtat de gènere, antiracisme i, per suposat, democràcia real al país i també per la nostra economia. Perquè som els que creiem en les cooperatives, amb la banca ètica i amb la banca pública. Els que no ens fa por plantejar-nos i rebutjar les imposicions de l'estat espanyol i de la Unió Europea. Us puc assegurar que som treballadors, honestes i compromeses, i amb aquesta manera de fer, de ser, aconseguirem transformar tot allò que ens envolta. Ara és l'hora del poble. Visca la terra!